a sobre va. Ja està. Cuidado, Marta, Miquel, baixeu-vos que... No, no, tranquils, feu el que us convingui. No hi ha la bandera a la seu, Anant a la seu, Potser que li anem a penjar. Ves, a veure si te deixen entrar. ¡Eres! ¡Qué tonto! Adéu, adéu. L'any passat vam jugar. Robert, feu-me això tot aquí dintre la motxilla, Ai, quina xurra que tens. ¿Sí que haces la hicieron o no?
Encara tenim un raconet. Ui, això m'han picat els mosquits. No hi ha vigília. Mira't el senyor. Mira't els que veus. Aquest home perquè és l'amo del món. Saps? Els gegants, ara quan hagin de fer la festa, vindran els gegants. Tota la gent se posen aquí al mig. Sí, però són bastants. Aquí. Robert, vés cap allà. Vés cap allà. Vés. Robert. Robert. T'agafaré i anirem cap al cotxe. Va sortir la foto? Va sortir? Vinga, que... Va, que sortiràs. Una mica més lluny, això no s'ho veu. Aparta't una mica. Vinga, així. Molt bé. Veus, ja ha sortit. Què et sembla? Quan seràs gran, podràs dir jo també hi era. Eh? Va venint gent, eh? No, una part. I llavors
Sí, jo faré un vas, carinyo. Vols marxar? Vols marxar ja? Aquí comences tu o jo? O la Marta? Jo? Anem, doncs, vinga. Jo no, qui vol la comença? No te'n posis aquí. Adéu. Sempre el Robert? Per la paret. Robert, comença. Vale. 5 minutets a l'ombra. Vinga, si val tocar. Ajudar-li. Que vagin aquí, El Pai Penón. Vol seure, 5 minuts a l'ombra. Germán. Robert, la paret. També està fent la mà. toca el sol igual aquí. Sombra, però el sol toca igual. Que poses aquí i ja està. Sí, però només cap